La Catalunya del segle XXI. En el període 2003-2010, la Generalitat va ser dirigida per un govern tripartit. Del 2003 al 2006, el molt honorable senyor Pasqual Maragall va ser el president de la Generalitat i sota el seu mandat el Parlament de Catalunya va elaborar un nou Estatut d'Autonomia, que va ser aprovat per la Llei Orgànica 6/2006, de 19 de juliol. Després de les eleccions de novembre de 2006, el molt honorable senyor José Montilla va ser proclamat president de la Generalitat. Després de 4 anys de vigència, l'Estatut d'Autonomia va ser modificat parcialment per la sentència del Tribunal Constitucional de 28 de juny de 2010. Paral·lelament, es van donar 2 elements clau per entendre el context polític d'aquest moment. Primer, les eleccions al Parlament de Catalunya del 28 de novembre de 2010, que va guanyar Convergència i Unió i van situar Artur Mas a la presidència de la Generalitat. Segon, les eleccions del 20 de novembre de 2011 a Espanya, que van atorgar la majoria absoluta al Partit Popular, liderat per Mariano Rajoy, que va ser investit president. La situació d'aquells anys estava fortament marcada per una greu crisi econòmica que va provocar una paralització de l'activitat econòmica i unes fortes retallades de les institucions públiques en sectors clau com l'ensenyament, la salut, les obres públiques, el benestar social, la seguretat i tants d'altres. Les conseqüències de la crisi van afectar les classes mitjanes i baixes de la nostra societat. L'atur, el rescat d'entitats bancàries, els conflictes amb la banca pel pagament d'hipoteques, els desnonaments, la disminució de prestacions socials, etc. van comportar una espiral de dificultats econòmiques que aboca sobtadament certs sectors de la població a una situació de pobresa i a un increment de la desigualtat social. Enmig d'un intens debat sobre el model polític a Catalunya, l'any 2012, el president de la Generalitat, el molt honorable senyor Artur Mas, va començar a reclamar un estat propi per a Catalunya. I ho va fer convocant noves eleccions al Parlament de Catalunya el 25 de novembre d'aquell any. El resultat d'aquestes eleccions va afavorir una estratègia política orientada a aconseguir la celebració d'un referèndum per decidir sobre les relacions entre Catalunya i la resta de l'Estat. El 12 de desembre de 2013, es va anunciar un acord de consens entre diferents forces polítiques catalanes per tal de portar a terme una consulta a la ciutadania el 9 de novembre de 2014. Aquesta consulta, popular i no vinculant, fou suspesa i prohibida pel Tribunal Constitucional. La situació política va propiciar mobilitzacions ciutadanes i va portar a la convocatòria de noves eleccions al Parlament de Catalunya el 27 de setembre de 2015. La formació guanyadora d'aquells comicis va ser la coalició de Junts pel Sí, d'on va sortir una majoria parlamentària a favor de la celebració d'un referèndum per a la independència. El 10 de gener de 2016 fou investit com a nou president de la Generalitat el molt honorable senyor Carles Puigdemont. El mes de setembre de 2017, el Parlament de Catalunya va aprovar el marc legal per a la convocatòria d'un referèndum sobre la independència de Catalunya. Aquesta convocatòria i el marc legal aprovat van ser impugnats davant el Tribunal Constitucional que va suspendre la consulta. Malgrat tot, aquesta es va dur a terme el dia 1 d'octubre del mateix any. Després d'un període de forta tensió política, el 27 d'octubre el Senat espanyol va aprovar l'aplicació de l'article 155 de la Constitució espanyola. Els efectes d'aquesta mesura van ser, entre altres, la intervenció de la Generalitat de Catalunya i el cessament del seu president, funcions que va assumir el govern de l'Estat. El govern espanyol va convocar eleccions a Catalunya per al 21 de desembre de 2017 i el 14 de maig de 2018 va ser investit president de la Generalitat el molt honorable senyor Joaquim Torra. La presa de possessió del nou govern, el 2 de juny de 2018, va deixar sense efecte l'aplicació de l'art. 155 de la CE i va suposar la fi de la intervenció del govern de la Generalitat.